Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. S'inicia un nou curs polític que s'endevina d'allò més intens a tots nivells. A nivell estatal, amb la incertesa sobre si ens encaminem o no cap a unes terceres eleccions generals i amb la situació de crisi al si del Partit Socialista Obrer Espanyol. A nivell català, on el procés sobiranista continua centrant bona part de l'atenció. I a nivell terrassenc, i és que també hi ha reptes importants que la ciutat té plantejats en aquests moments. Ja saben que en aquest programa prestem especial atenció a les qüestions estrictament locals. De fet, a la segona part parlarem d'ordenances i de pressupostos, però com que ja saben que l'actualitat mana i com que ens trobem en un moment especialment delicat a Espanya, amb un govern en funcions des de ja fa molts mesos i amb la implosió del Partit Socialista i la dimissió de Pedro Sánchez, hem pensat que fora bo també comentar aquestes qüestions. I ho farem amb els nostres convidats. Avui ens acompanya en primer lloc el senyor, a la meva dreta, el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana Més, el senyor Javier González, de Ciutadans, i a la meva esquerra, el senyor Xavi Matilla, de Terrassa en Comú, el senyor Miquel Samper, del Partit Demòcrata Català Europeu, i finalment el senyor Àlex Rodríguez, del Partit Popular. Gràcies a tots per ser aquí. Els adreço una pregunta a tots en general, després ja anem entrant més en detalls. Com creuen que afectarà la crisi que està vivint el PSOE a la governabilitat d'Espanya? O, formulat en d'altres paraules, després d'aquesta mena d'implosió del Partit Socialista, estem més a prop o més lluny d'unes terceres eleccions generals? Senyor Vega. Bueno, això és difícil. En principi, l'acord que hi havia a nivell de comitè federal era votar en contra, no afavorir la investidura del senyor Rajoy. Aquest era l'acord i jo vull pensar que de moment es mantindrà aquest acord i, per tant, clar, la dificultat és que abans el dir no a la investidura significava segurament o terceres eleccions o trobar un pacte de forces alternatives. En aquest moment, el fet de que la dimissió de Pedro Sánchez, evidentment, això és més difícil, perquè no és molt difícil de conjugar una majoria a un partit que en un moment com aquest ha dimitit el seu líder. Per tant, jo vull pensar que segurament és molt possible que hi hagi terceres eleccions. De fet, la situació del PSC dins de l'òrbita socialista és força peculiar. Vostès s'han manifestat molt clarament en contra d'afavorir la investidura de Mariano Rajoy. Fins on estan disposats a arribar per això? És a dir, podrien arribar a trencar la disciplina de vot dins del grup parlamentari socialista? Bueno, jo penso que el PSC ara es troba també en un moment important perquè ara el proper dia 15 hi ha unes eleccions primàries per decidir qui serà el secretari general del PSC, tenint dues alternatives. Jo crec que hi ha hagut algunes manifestacions per part d'algun dels candidats molt fermes en el sentit de mantenir aquest vot en contra, i d'altra manera el dia 4 i 5 de novembre hi ha també un congrés en el que evidentment es decideixen totes aquestes qüestions i, bueno, si realment davant de situacions el PSC pot optar per tenir un grup propi a Madrid o no. Vull dir, per tant, estem en un moment important on realment tota aquesta situació s'ha de valorar i és on es prendran aquestes decisions. Jo penso que a nivell del PSC aquí, doncs pràcticament el suport al Pedro Sánchez i el suport també a no afavorir la investidura de Rajoy per una qüestió de gestió de la crisi, per una qüestió també molt important d'aquesta manca de diàleg territorial per part tant d'ell com d'altres forces també d'aquí de Catalunya, i jo diria que també per la pròpia dinàmica de lo que ha significat Rajoy dentro del PP i tot el tema de regeneració democràtica que nosaltres proposem i que pensem que no és la figura que encarna millor per fer aquest paper. Per tant, des del PSC jo penso que hi ha força unanimitat, no és una percepció, evidentment ho veurem aviat, però de no afavorir la investidura de Rajoy. Senyor Matilla, com es veu des d'aquesta constel·lació de Comuns, de Podem, tota la situació actualment creada a Espanya? Bé, tu deies, no, és una situació delicada. La interpretació que fem és que el cas concret de la implosió, de la dimissió de Pedro Sánchez, estaria bé veure-la des d'un context més ampli, des d'una escala més gran. Nosaltres creiem que és un nou símptoma
d'un procés que s'ha iniciat a l'estat espanyol, també a Catalunya, que entenem que significa el final d'una època, el final d'un règim, el final d'una manera d'entendre la política i el poder. Aquests dies també són d'actualitat diferents processos judicials, com el cas Gürtel, targetes Black, els processos judicials del cas Palau, la família Pujol, etcètera, etcètera, que venen a ser símptomes de que s'acaba un període, que s'acaba el bipartidisme, les eleccions, els resultats de les eleccions generals ho han demostrat, i que aquest final té un cruiximent i uns efectes que es van manifestar. No? Per una banda, el Partit Popular, que continua negant que no hi ha problemes i que no hi ha corrupció, partit com Ciutadans, que apareix com a marca blanca per intentar que res no canviï, i el Partit Socialista, que de tant resistir-se ha acabat implosionant. No? I a més, diguéssim, explicant també un determinat procés que ha viscut el país, no? Que és de pèrdua d'identitat, d'una determinada ideologia socialdemòcrata, un camí cap al neoliberalisme. I el pitjor que queda de tot el que ha passat el cap de setmana és un determinat caràcter autoritari, no? Uns determinats tics autoritaris en posar fi a una època d'una manera brusca. També deies que des de lo general la vinculació amb lo local. No? També interpretem que aquesta situació, aquest context general a Espanya, també té una significació particular a Terrassa. I trobem molts paral·lelismes en aquest sentit. Un govern socialista durant 36 anys, amb unes determinades maneres de fer, amb uns vincles amb determinats poders econòmics, i a Terrassa també tenim el nostre IBEX 35 particular, no? Que nosaltres anomenem TAPS. I la proposta que molts grups havien defensat, i que finalment també l'alcalde de la ciutat recolza, de recuperar la gestió directa de l'aigua, que de sobte genera una implosió també de determinats poders, fins i tot de... Bueno, aquí en lloc no hi ha Susana Díaz, però hi ha el Manel Rojas, no hi ha el Pedro Sánchez, però hi ha en Jordi Ballar, i també genera una situació d'implosió, no? Que també vinculem a un procés de canvi inevitable, no? D'unes determinades maneres de fer i l'inici d'etapa d'unes noves. El que veiem aquesta situació complexa, tant en l'àmbit general com al local, el que ens plantegem és què cal fer, no? I aquesta és segurament la nostra principal obsessió. I en aquest què cal fer, i acabo molt, molt, molt breument, el que creiem és que cal recuperar una nova agenda de temes polítics que siguin pertinents i que tinguin a veure amb allò que la gent necessita en aquests moments. Perquè també tinc la sensació que quan mentre parlem de la implosió del PSOE, mentre parlem dels casos de corrupció, estem deixant de parlar de temes d'habitatge, de temes d'educació, de temes de sanitat, que segurament són els més importants i és a través dels quals podem exercir les sobiranies que ens correspon. No? Per tant, situació complexa, paral·lelisme amb Terrassa, però també la necessitat de recuperar i construir una nova agenda de polítiques reals. Hi ha dos partits que no sé com estan veient tota aquesta situació, Esquerra Republicana i el Partit Demòcrata, perquè vostès són presents al Parlament espanyol, però a la vegada estan molt concentrats en aquests moments en tot aquest anomenat procés de desconnexió, precisament, respecte de l'Estat. Els grans partits espanyols no compten amb vostès a l'hora de pactar qualsevol tipus d'investidura. Com ho estan vivint tot aquest procés vostès, senyor Isaac Albert, després senyor Sàmper? Bé, aviam, s'han dit diverses coses. Jo crec que la fotografia més general té molt a veure amb el que ara ens plantejaves. O sigui, que l'Estat espanyol hagi arribat a aquest punt de col·lapse, el que demostra d'una forma evident és que Espanya no es pot governar sense Catalunya, històricament ha sigut així. Segurament arribàvem a un moment que semblava que es podia governar a pesar de Catalunya, però el que no es pot fer és governar contra Catalunya. O sigui, el Partit Socialista, jo crec que un dels titulars és que ha preferit autoimmolar-se que arribar a un acord amb qui històricament havia pogut arribar a acords. No? O sigui, ha preferit trencar el partit pel mig, arribar a un acord i permetre el referèndum a Catalunya, que això li hagués permès un canvi a l'Estat espanyol, hagués permès que el Pedro Sánchez hagués pogut ser president de l'Estat espanyol i començar a generar aquesta nova forma de fer política, que no hi entraré, perquè està molt bé dir-ho, però també s'ha de dur a la pràctica, que ens parlava el senyor Vega. O sigui, el que és evident és que qui està marcant també l'agenda espanyola és el fet català, i això és una cosa que és una forma evident. Jo comparteixo amb el Xavi que estem a la fi d'un trajecte, estem a la fi del pacte de la transició. Jo crec que això ho podíem gairebé compartir tots, perquè crec que és una evidència, tant aquí com a Terrassa, com a Catalunya, com a l'Estat espanyol. Però el fet que estiguem a la fi d'aquest pacte no vol dir que demà comenci el nou. La fi d'aquest pacte pot ser molt llarg. Jo no coincideixo d'una forma tan clara i evident que el bipartidisme hagi acabat. Ens ho vam creure en un moment donat, però la realitat és tossuda. No?
que és evident que estem a la fi d'un cicle, a la fi d'un trajecte, crec que és evident, l'aparició de partits com Ciutadans de Catalunya, com Ciutadans a nivell nacional, l'aparició de Podemos, etcètera, etcètera, demostra que el mapa polític canvia, que la societat espanyola canvia, però això no vol dir que els canvis siguin, des d'un punt de vista polític, siguin d'un dia per l'altre. Contestant a la teva pregunta inicial, jo crec que estem més a prop d'un govern en aquests moments. No estem a prop de les terceres eleccions. Ho podíem estar abans de la dimissió del Pedro Sánchez. El que ha passat ara, jo crec que ens acosta a un govern de 4 anys del Partit Popular d'una forma evident. Si nosaltres ho mirem des del marc conceptual català, que crec que és el que ens toca, les preguntes que ens fem nosaltres és reclamar, i li reclamem amb tota la bondat possible, quin és el paper que tindrà el Partit Socialista Català. El de que diu la Parlon o l'Iceta o el que fa la Chacón. Hem de veure quin paper juguen, perquè no deixen de ser un actor important en el país i en el Parlament de Catalunya i en moltes de les ciutats del país. Des del marc conceptual català, des de el procés que està vivint el país, el Partit Socialista és un actor protagonista, i dependrà d'ell si ho vol seguir sent o no, perquè el país segueix encaminat en una línia molt, molt clara, que acabarà d'aquí aproximadament un any amb un referèndum, no? I el paper del Partit Socialista en el país és important, no? Llavors, aquests marcs conceptuals, a vegades que fem, que utilitzem d'anàlisi excessivament, si m'ho permeteu, excessivament espanyols, ens allunyen també d'una realitat molt evident que viu el país cada dia, i que no és una realitat que viu només el Partit Demòcrata o la CUP o Esquerra Republicana, sinó que la viu el Parlament de Catalunya. Avui s'aprovaran propostes en el debat de política general que sumaran gairebé 83 o 84 diputats a favor del dret a decidir, a favor que aquest país decideixi, i aquí nosaltres, amb la mà oberta, sense pressions, esperem, no només a Catalunya Sí que es Pot, sinó que també estem esperant que el Partit Socialista, que ha sigut un partit central en la política catalana, prengui partit i paper des de la visió catalana. Senyor Samper, li trasllado la mateixa pregunta i li poso més elements damunt la taula. L'antiga Convergència i Unió era un partit frontissa, tot sovint, a l'hora de facilitar la governabilitat a l'estat espanyol, quan no hi havia majories absolutes. Vostès havien pogut pactar amb el PSOE, amb el PP. Ara sembla que, des del viratge independentista de la seva formació, els grans partits no contemplen de pactar amb vostès. Sembla que més aviat es tendeix a menystenir les grans mobilitzacions que hi ha hagut en aquest país els darrers anys i a intentar resoldre el conflicte o el desafiament, depèn de qui parli, per la via estrictament judicial. Hem tingut notícies aquesta mateixa setmana, doncs, de la petició de la Fiscalia d'inhabilitar Mas, Rigau i Ortega. Avui mateix el Tribunal Constitucional demana a la Fiscalia que actuï penalment contra Forcadell. El Suprem demana al Congrés el suplicatori per poder jutjar Francesc Homs. En quina situació es troben ara vostès? Perquè és molt diferent de la que hi havia hagut tradicionalment, no? Bueno, penso que pràcticament has contestat tu amb la pregunta, la mateixa pregunta, no? S'havia fet aquest paper, però a dia d'avui és impossible, perquè hi ha un element, doncs, que amb les bases fundacionals del nostre partit, nou, aquest mes de juliol, és el fet diferencial de la independència, no? I com has explicat tu mateix, doncs, el govern espanyol, i no només el govern espanyol, sinó també el Partit Socialista, òbviament Ciutadans, i altres partits, doncs, que tampoc han acabat de postular-se d'una forma clara, doncs, han optat, doncs, per no negociar amb aquests partits com som nosaltres, Esquerra Republicana, i per tant el nostre paper, doncs, no pot ser paper a dia d'avui a nivell estatal, doncs, perquè no som capaços de generar l'estabilitat que se'ns demana, perquè hi ha una cosa, hi ha un requisit, hi ha una cosa, una premissa, doncs, que a dia d'avui encara no es preveu com a factible a la taula de negociacions per configurar un govern estatal, no? És a dir, ara haguessin pogut haver moltes opcions que, si tinguessin en compte Esquerra Republicana, el Partit Demòcrata i el PNB, per exemple, doncs haguessin pogut fer reeixir, doncs, un govern estatal, i això no ha estat així, doncs, perquè hi ha qüestions al mig, doncs, que són a dia d'avui, doncs, innegociables, no? Dit això, ja tornant a la pregunta inicial, una miqueta, no? Doncs, originària, és evident que hi ha moltes coses que s'han trencat. L'esperit o el pacte del 78 no hi és, no existeix, o està
a les seves últimes hores, i jo penso que això qui més ho exemplifica és Podem a nivell estatal, la CUP aquí també, per exemple, i això és una evidència, i hi ha una altra evidència que trigaran més dies, més mesos o més anys en veure-la des d'Espanya, o no, però que és que Espanya té un altre problema, que és Catalunya. I que, ho deia abans l'Isaac, no es pot governar sense Catalunya, però molt menys contra Catalunya, això és una evidència. I jo penso que tots sabem, i és bo que es digui, que una causa clara, o la causa clara, diria jo, de que no hi hagi govern a dia d'avui a Espanya és Catalunya, ni més ni menys, perquè després venen allò que sempre dic dels tacticismes, no? És a dir, és evident que, per exemple, s'han obert escletxes en el PSC a nivell de Catalunya, doncs, que fan pensar que probablement el fet català es comença a veure, malgrat les declaracions del senyor Iceta avui mateix en el Parlament de Catalunya, doncs que, bueno, que el referèndum és algo inevitable. La proposta que ha presentat avui Catalunya Sí que es Pot, en el sentit de demanar un referèndum molt més ampli que el que demanava Junts pel Sí, que era, òbviament, només dirigit al tema de la independència de Catalunya, i per tant això va creixent, no? Però en tant en quant no creixi, doncs no es dona la solució a un problema que a dia d'avui fa que Espanya estigui no governada. I això, en tant en quant no se solucioni, portarà, doncs, a aquestes situacions de manca de governabilitat, que evidentment, jo haig de dir una cosa, no generen ni confiança ni absolutament res positiu. Jo penso que la gent està cansada de la política, està cansada dels polítics, de nosaltres mateixos, i que tots els polítics, i incloc aquí a totes les forces, ningú es pensi que ho dic per ningú, ho dic per tots nosaltres, hauríem de fer autocrítica de que probablement vivim un moment d'excessiva política, i també ho deia el Xavi, els problemes de la gent, que són els que s'han d'atendre, i són els que ell deia, però són molts més, generar ocupació, generar riquesa per generar ocupació, doncs aquests probablement no es poden atendre, perquè la política actual es porta tantes hores, que evidentment es desatenen moltes coses. I una última cosa, si hi haguessin, que no ho sé, terceres eleccions, jo penso que la gent, que el ciutadà, ens castigaria de la pitjor forma que es podria castigar la política, que és amb una abstenció mai vista, perquè estic convençut que la gent està tan cansada, que siguin les eleccions el dia 18, el dia 25 o el dia 44 de desembre, la gent es castigaria, insisteixo, amb manca de presència. Senyor González, li trasllado la mateixa pregunta i una altra també. Quan va aparèixer el seu partit, Ciutadans, hi havia potser moltes persones que no acabaven de tenir clar quin era el perfil ideològic, l'eix dreta-esquerra, diguem, bàsicament, de la seva formació. Sí que tenien clar que era una formació antisobiranista, que es manifestava abrandadament contra aquesta ideologia. Ara potser hi ha més ciutadans que els veuen a vostès, abans el senyor Matilla ho comentava, com una crossa del PP o com una marca blanca. Vostès tenen por que ara, que s'han de mullar, diguem, quedin una mica ja, doncs, estigmatitzats ideològicament en un cantó o l'altre de l'eix? Bueno, esto de colocar etiquetas de una manera interesada, pues yo creo que es una cuestión que hemos vivido desde nuestros comienzos, y es evidente que desde la derecha, bueno, son famosas las intervenciones del predecesor de Álex, ¿no?, acusándonos de ser un partido socialista más, de ser un partido de izquierdas en el pleno de este ayuntamiento y en general. Y bueno, y desde la derecha se nos dice que somos de izquierdas, y desde la izquierda pues se nos dice que somos de derechas, ¿no? Es bueno, a nosotros nos parece interesante que se nos califique de esta manera desde diferentes puntos de vista, ¿no? Porque es lo que nos da la centralidad que nosotros de alguna manera queremos representar. Y yo creo que el mejor ejemplo de ello es que cuando hemos tenido la oportunidad, pues, de llegar a acuerdos, en este caso en primera instancia con el Partido Socialista, cuando Pedro Sánchez pues bueno, dio un paso al frente para conformar gobierno, y no fue demasiado difícil llegar a un acuerdo de programa compartido con el cual nosotros apostábamos, pues realmente, pues por una apuesta de gobierno diferente, de cambio y de progreso en España, ¿no? Desgraciadamente aquello no cristalizó y nos vimos abocados a unas segundas elecciones, y en este caso la iniciativa del Partido Popular por intentar la formación de gobierno, y también de la misma manera hemos sido capaces de llegar a acuerdos con el Partido Popular y de incluso podemos
podemos llegar al acuerdo de que el 70-80% de las mismas propuestas que acordamos con el Partido Socialista pues se pusieron encima de la mesa y el Partido Popular pues también se avino a negociar con nosotros y a componer un programa conjunto con el cual podamos ofrecerlo para gobernar España. Por lo tanto, es una situación que a nosotros no nos incomoda, es una situación que es más, nos gusta sacar pecho de ello porque pensamos que apela directamente a ese sentido de la responsabilidad y a ese sentido de la gobernabilidad que tiene una gran mayoría de españoles. Y esto lo enlazaría con esta incertidumbre que se ha generado en el pensamiento de si vamos o no vamos a unas terceras elecciones y realmente desde Ciudadanos nosotros queremos apelar a la responsabilidad de los dos grandes partidos, ¿no? Del Partido Socialista y del Partido Popular, porque si bien es cierto de que nosotros también nacimos para luchar con este bipartidismo y poder ofrecer una tercera vía alternativa a la gobernabilidad en España, pues también pues la realidad muchas veces se impone y hay que hacer una lectura correcta de cuáles son los resultados electorales y de cuáles son las tendencias, ¿no? El bipartidismo sigue en pie, mejor de los que a muchos nos gustaría, pero es evidente de que sin el Partido Popular y sin el Partido Socialista en esta actual coyuntura política, pues es imposible poder llegar a ningún acuerdo que realmente haga viable una nueva formación de gobierno. Y les apelamos a ellos y apelamos directamente a su responsabilidad porque hay muchas cosas por hacer. Y puede haber un programa de mínimos común que podamos defender porque somos los tres grandes partidos constitucionalistas, somos los tres grandes partidos que quieren preservar la soberanía para que siga recayendo en todos los españoles y hacer frente, pues bueno, no solamente a determinados populismos que quieren enterrar la transición del 78, y aquí abriré un paréntesis, da la sensación de que realmente sí, hay muchas cosas que hacer, muchas cosas que reformar, y nosotros somos críticos con la herencia del 78, pero realmente está demostrando que tiene una mala salud de hierro, porque incluso hace poco, hace un par de semanas, vino aquí a Tarrasa uno de los supervivientes de los atentados del despacho de abogados de Atocha, y reivindicaba también, de alguna manera, en su discurso, pues el legado y el trabajo y el sacrificio de una generación que realmente vivió la transición y que puso en pie la democracia en España, con los condicionantes y el contexto social, político y económico del momento, pero que también Alejandro pues lo puso en valor. Yo creo que reivindicar el 78 en todos los valores que hemos heredado, que todos los partidos políticos que hoy en día estamos trabajando por los ciudadanos, de alguna manera somos herederos de aquello y no se trata de destruir nada, se trata de arreglarlo, aquello que no funciona, de ponernos de acuerdo y realmente de poner en marcha una legislatura que ya va siendo urgente de que la pongamos en marcha, porque hay muchas reformas muy importantes, muchas reformas que compartimos los grandes partidos de este país y realmente es necesario que de alguna vez por todas pues, se ponga el hilo a la aguja en ese sentido, ¿no? Senyor Rodríguez, suposo que vostès des del Partit Popular els toca dir que la crisi que es viu al PSOE no és una bona notícia, perquè els grans partits ajuden a vertebrar la democràcia espanyola, però en el fons, a vostès no els convindria realment anar cap a unes terceres eleccions? Perquè segons els sondejos sembla que es podrien eixamplar les diferències entre vostès i els socialistes. No. No? Rotund? No. Ni les volem, ni creiem que fossin bones per nosaltres i no pensem des del punt de vista electoralista de que podríem treure millor resultat el 18 o el 25 de desembre d'aquest any. No pensem en aquests termes. Nosaltres portem des del desembre de l'any 2015 demanant, sisplau, que ens deixin governar perquè hem guanyat les eleccions tres vegades consecutives, 2011, desembre de 2015 i juny de 2016. Portem tres eleccions generals amb les que hem guanyat i que, a més, doncs, des de desembre fins al juny hem inclús pujat en número de vots, en percentatge i amb escons. Demanem governar perquè entenem que som els guanyadors d'aquestes eleccions i, per tant, ni el meu partit, la postura del meu partit és no entrar en la crisi que pateix el Partit Socialista, ni la meva postura avui aquí serà entrar en la crisi del Partit Socialista. Sí que voldria dir que aquest dissabte passat jo recordo estar veient la televisió, estar veient el que estava succeint a la seu del Partit Socialista i recordo tenir la sensació de tristesa. I això ho dic de veritat. No m'agradava el que estava veient del que estava passant a la seu del Partit Socialista, però volem ser molt prudents des del Partit Popular de Terrassa i a nivell general també amb aquesta situació interna d'un dels grans partits
d'Espanya, i s'ha de dir així, i ni ens alegrem ni volem terceres eleccions des d'un punt de vista electoralista, li puc assegurar. Sense entrar a la crisi interna del Partit Socialista, sí que hem de dir que des d'un punt de vista del Congreso de los Diputados, el Partit Socialista va intentar formar govern de forma legítima, i perquè va rebre l'encàrrec del rei, va intentar formar govern i no va poder. I ho va intentar de forma legítima, i el Partit Popular vam quedar a un costat esperant si el Partit Socialista podia formar govern o no podia. Va fer un pacte amb Ciudadanos, ho va intentar amb Podemos i no van poder. Sembla estrany que després del juny, amb 8 diputats menys, ho torni a intentar, però també era legítim, però no ho han fet. Per tant, no entrem a la crisi interna del Partit Socialista. Si mirem el grup parlamentari del Partit Socialista Obrero Espanyol, van intentar un cop formar govern, no han pogut. La segona, era difícil creure que podrien, i per tant han de ser responsables. I parlant i veient-ho des d'un punt de vista estrictament local, que crec que és el que ens toca fer nosaltres com a regidors, està molt bé que el senyor alcalde Jordi Ballar agafi un autocar, i la seva intenció era anar cap a Madrid, cap a la seu de Ferraz, per donar suport al Pedro Sánchez, és legítim, però hem de considerar una cosa molt important per a la nostra ciutat, i això ho parlàvem amb el senyor Vega ahir precisament. S'apropa el debat de pressupostos a la nostra ciutat, hi ha una partida pressupostària notablement important a Terrassa, que són aquells impostos que ens dona l'Estat, o que ens transfereix l'Estat a la nostra ciutat. Estem parlant d'una partida pressupostària d'uns 50 milions d'euros, si no estic equivocat, i que ara mateix a Terrassa tenim la incertesa de si la podrem rebre i quina xifra rebrem dels pressupostos generals de l'Estat. Per tant, el senyor alcalde pot fer les manifestacions públiques que vulgui en defensa del senyor Pedro Sánchez, però estaria bé que s'anés a Madrid també a demanar-li al segon partit per resultats de les eleccions, a demanar-li responsabilitat per poder en tot cas aprovar els pressupostos estatals per l'any 2017 i fer la partida que correspongui a les entitats locals, en aquest cas a Terrassa, perquè insistim, és una partida pressupostària de prop de 50 milions d'euros que hem de determinar si la rebrem o no la rebrem. Per tant, responsabilitat des d'un punt de vista local i demanar al segon partit més important ara mateix a nivell estatal responsabilitat i que deixi governar el partit que ha guanyat, que en aquest cas ha sigut el Partit Popular. A la segona part parlarem d'ordenances i de pressupostos a la nostra ciutat, però abans, tot sembla, podem obrir un segon torn d'intervencions. S'han dit moltes coses, suposo que volen aportar encara més reflexions. No, jo volia comentar, primer, agrair al senyor Àlex del Grup Popular Municipal, doncs que agrair-li aquest to de que realment ell no s'alegra d'això i que està pensant en altres. Jo l'agraeixo perquè a més penso que és sincer, però el que és cert de que jo penso que a nivell del Partit Popular de l'Estat no és així, i només li convido a veure les declaracions que feien els líders estatals del PP fa una setmana, quan realment estaven oberts, no posaven condicions per rebre aquesta atenció, i la que posaven ja aquesta setmana, que estan posant condicions i diuen que si algú pensa abstenir-se del PSOE, que realment això no és una política de govern, sinó que volen l'abstenció i poden el suport en pressupostos i en punts importants. Per tant, això és una cosa per aclarir-ho, ja dic. Jo li agraeixo a vostè perquè, a més, crec que és sincer. Respecte al viatge del senyor Ballar i del meu, que jo també tenia comprats els bitllets d'avió, per anar a Madrid a donar recolzament al senyor Sánchez... Però si veu votar al Medina. És igual. I és cert el que vostè diu. Quan realment en les primàries es van presentar, Terrassa va guanyar el Medina. Però jo penso que en la política i en la democràcia existeixen els resultats i la lleialtat. I nosaltres va guanyar el Pedro Sánchez, i tot i que a Terrassa, l'agrupació de Terrassa, havia sortit més votat el senyor Medina, després se li ha donat la confiança i la lleialtat que jo penso que exigeix la democràcia. Quan perds no has d'anar en contra. La veritat jo crec que no és patrimoni de ningú, i per tant a mi em sembla això una virtut, i jo ho porto en positiu, no haver votat al Pedro Sánchez, però sí que haver sigut lleial, i ja dic, tenia els bitllets comprats per anar a Madrid a defensar el senyor Sánchez, perquè a més
Pues yo pienso que las formas no van a ser las adecuadas. Pero en todo caso, señor Álex, eso no té res a veure amb la incertesa que, evidentment, després segurament tindrem oportunitat de comentar-ho, de lo que significa l'espia. No està en perill la part principal, sí que està en perill una certa incertesa perquè no tenim un projecte de pressupost. Però no ho tenim, és veritat que un govern en funcions no conformarà un projecte de pressupost perquè no li correspon, però hi ha mecanismes. Vull dir, el PP en funcions ha pres decisions més importants. Vull dir, passar al Parlament i dir, escolti, les administracions locals han de fer els pressupostos i els hem de passar les dades de l'evolució de la participació en els impostos de l'Estat, que són les PIE aquestes que vostè parlava. Ho podem fer perfectament. De fet, el grup socialista la setmana passada va introduir una proposta referida a aquest tema, per exemple, dient quan s'hauria de pujar els funcionaris públics, que és un altre element que, evidentment, a les administracions locals ens afecta. Per tant, si no s'ha donat aquest pas per part del govern en funcions, és perquè no hi ha hagut voluntat política, no per manca de mecanismes. Això també ha quedat clar. I la veritat, no veig la relació entre que el senyor Ballar o qualsevol militant del PSC de Terrassa pugui anar a Madrid a donar suport en un moment realment de tensió interna, a donar suport al seu líder, en l'altra part del Parlament, que és una qüestió parlamentària, és una iniciativa que pot iniciar el govern en funcions i que l'única cosa que faria seria, evidentment, clarificar-nos el mapa econòmic als ajuntaments, que és, a més, jo penso que no ho demana això únicament als municipis governats per forces que no són del Partit Popular, sinó el mateix Partit Popular. L'altre dia, el senyor alcalde de Santander, com a president de la FEM, reclamava precisament que hi hagués una clarificació per part del govern en funcions, perquè hi ha altres elements, en concret, a més de referir-se a temes d'ordenances i pressupostos, també es referia a tot el tema de les properes liquidacions que es faran al març i al tema del superàvit dels ajuntaments, l'única administració que té superàvit en la seva globalitat, doncs on anirien destinats. Molt bé. Senyor Matilla? Sí, dos comentaris. Jo crec que també que la preocupació del Partit Popular respecte als problemes del PSOE és sincera. I és una preocupació que té a veure amb la visibilitat que s'acaba un règim i un bipartidisme que, encara que alguns continuïn dient que té salut de ferro, va deixar de tenir sentit ja fa molt de temps. I al final el bipartidisme encara existeix en dos partits, o un i mig, o un i algo, però va deixar de tenir sentit en el moment que la dialèctica política entre els dos va deixar de tenir sentit perquè parlaven i feien el mateix. O sigui, en el moment que dos partits es posen d'acord per prendre decisions tan importants com es modifica la Constitució o decisions laborals, s'ha acabat el bipartidisme. Jo crec que això la gent al final ho ha vist i se n'ha adonat. I el bipartidisme també s'ha acabat, i no ho oblidem, perquè també han aparegut noves forces, que en unes municipals van suposar noves alcaldies de canvi en grans ciutats espanyoles, perquè a les eleccions generals hi ha hagut forces polítiques com Unidos Podemos, que ha tret 5 milions de vots, que reconeixen un estatus a nivell estatal, reconeixement de nacionalitats, etcètera, que demostren que això s'ha acabat i que hi ha molta gent que confia en aquesta nova situació. I el segon comentari, abans l'Isaac no parlava del marc conceptual català, com interpretar la situació espanyola des del marc conceptual català. Crec que podem cometre l'error de pensar que a Espanya hi ha una situació de bloqueig, de paràlisi, i veure que a Catalunya no ho estem patint de la mateixa manera. A Catalunya també interpretem que un cert bloqueig des del punt de vista nacional existeix. Des de ja fa algun temps que el govern de la Generalitat no està fent polítiques, està més preocupat d'uns altres. No dic que no siguin pertinents, però que hi ha una certa paràlisi i bloqueig és evident. Que el que podem criticar del Partit Socialista, que vol entregar el poder a un partit de dretes aquí, d'alguna manera, amb matisos i diferències, es produeix amb totes les seves lògiques. Esquerra en aquests moments suporta un govern que lidera Convergència, però un partit de dretes. Però nosaltres retorno al que dèiem abans. El problema de tot plegat és que això el que fa és generar una agenda en blanc i treure de la discussió aquells temes que serien més importants. Creiem que
que hem de fer coincidir la lògica nacional, com la vulguem dir, per tant recuperar-se el consens del referèndum, que sembla que ara sí que s'hi ha sumat més gent, una proposta que en Comú Podem va defensar des del primer moment i que alguns van dir que era una pantalla passada i que no tindria sentit, doncs sembla que el president de la Generalitat reconeix que aquest és el camí per generar una majoria àmplia a Catalunya per reconèixer i per exercir la sobirania. A més d'aquesta majoria, el que nosaltres diem és exercim-la, construint, exercim-la, fent política. I jo crec que això, jo estic convençut que partits com Esquerra estan absolutament d'acord, que hem de recuperar el temps present, que no podem continuar només exercint una demanda en temps futur, esperant que el Tribunal Constitucional prengui decisions, no esperant que el Partit Popular continuï fent tan malament com sap, sinó que des de Catalunya hem de començar a construir un nou país. I mentre construïm, demanarem els nostres drets, exercirem les nostres sobiranies, no? Però intentem no dissociar una qüestió de l'altra. Senyor Isaac Albert, hi ha hagut diverses al·lusions a Esquerra Republicana. Carinyoses. Eh? Carinyoses. No, és que a més, a l'hora d'analitzar el moment polític, jo crec que podem coincidir, a l'hora de constatar i d'analitzar, crec que tots sabem en quin moment de la història estem, tant a Catalunya com a l'estat espanyol, no? A mi el que em preocupa, i també ho dic des de la distància i sense entrar-hi, el que em preocupa del que està passant al Partit Socialista és que no deixa de ser un debat intern a partir de qui ostenta el poder i quina estratègia té, no? I això és un debat, és el pitjor que li pot passar a un partit, no? Quan parla exclusivament d'ell mateix, no? El Xavi ho apuntava una mica i jo ho comparteixo. El Partit Socialista comença a acabar la seva tomba en el moment que en el País Basc s'assuma amb una campanya clarament intencionalitzada del Partit Popular, s'assuma en el bàndol que en aquell moment se'n van dir els constitucionalistes, no? Era o nacionalistes o constitucionalistes, entenent, i que ningú m'utilitzi, que el País Basc es vivia una problemàtica que anava molt més enllà de la política, evidentment. Però en el moment que el model d'estat que té el Partit Popular és el mateix model d'estat que defensa el Partit Socialista, a partir d'aquí desapareix. I en llocs com a Catalunya, el Partit Socialista deixa de ser una alternativa viable, deixa de ser un soci fiable per tirar endavant el projecte nacional català dins d'un estat espanyol. I això salta pels aires. L'altre dia, en el ple de l'Ajuntament de Terrassa, amb una proposta de Ciutadans, jo ho intentava explicar. Quan aquí se'ns apel·la a l'estat de dret o se'ns apel·la a la Constitució, no entenem que a Catalunya l'estat de dret i la Constitució no està legitimada ja, perquè hi ha un percentatge elevadíssim de la població, molt elevat, i no entraré a discutir, perquè crec que tots coincidim que és un percentatge elevadíssim, no se la sent seva. I en un moment on l'estat de dret no és reconegut per una part important de la població, no existeix. I el que tenim és el que tenim ara, que és una violència judicial espectacular, o sigui, una judicialització de la política molt bèstia. Perquè anem en contra de l'estat de dret? No, perquè no el reconeixem. I aquest és el debat que viu el país. És cert que jo no comparteixo la visió final del Xavi, i a més en parlem molt, no només aquí a Terrassa ni com a partit, sinó també és un debat que està en el Parlament de Catalunya. Tots els països del món, en temes importants de país, la dreta, el centre-dreta, l'esquerra i el centre-esquerra es posen d'acord. Una altra cosa és que aquí algú no entengui o no accepti o no li sembli bé el camí que ha engegat el país, o no entengui o no comparteixi el full de ruta, o no vulgui el final del trajecte que alguns partits hem dibuixat pel país, que és la República Catalana. Però nosaltres, i ho dic d'una forma clara, perquè crec que és bo també explicar-ho, jo no competeixo amb el Partit Demòcrata per veure qui és més independentista. Això no serveix per res. O sigui, jo, amb l'antiga convergència amb el Partit Demòcrata, en la construcció de la República col·laboro. Clarament, col·laboro. On competeixo amb ells és en l'àmbit social. És en l'àmbit més ideològic. No, però, i sí que cert... ara no competiu. Sí, i tant que competiu. Ara esteu fent govern conjuntament. No, però competim. Competim perquè els governs de coalició... Són això. I li dic jo que he governat amb Iniciativa i amb el Partit Socialista, conjuntament. O sigui, els debats... Les polítiques del tripartit no tenien res a veure amb les polítiques que vostès estan aplicant ara. Bueno, digue'm alguna. Home, per exemple, educació.
Digui'm. A quant està ara la despesa del PIB d'educació de Catalunya? Pues, escolti, a la cua d'Espanya i d'Europa. Pues, el 2,9 pues, quan hi havia el 6. Doncs faci una cosa. Mira les dades ara, del tripartit. No... Només cal mirar les escoles. És culpa d'Espanya, això. No, no. Només cal mirar les escoles. No, no, no és culpa d'Espanya. Això fem una cosa. O sigui, ara que vostè farà els pressupostos, també en parlarem. Però a veure, no, la competència no és meva. No, d'escoles no. Parlarem d'altres temes que sí que tenen competència, d'acord? Sí. I llavors, quan vostè em digui que els diners són la Generalitat que no li paga, o és que l'Estat no ha fet els números, també li diré. Sí, però aquest pressupost d'educació és percentatge, Isaac. Perdona, el percentatge que es destinava, el percentatge que es destinava a educació amb el tripartit i ara no ha variat. Com que no ha variat? En volum del pressupost, no? Veus, però... El 90%, el 87%... El percentatge del PIB, Alfredo Vega. El percentatge del PIB havia arribat al 4,6 i ha guanyat al 2,9. El 87%... Que ho estàs defensant tu i no el senyor Samper? No, no, no. Aquest és el problema. Perdona, perquè jo soc correcte i m'estic esperant. D'acord, no, no. Aquest és el problema que tenim a Catalunya, que les polítiques de dretes les esteu defensant vosaltres. Llavors, el problema que tenim a Catalunya és que el 87% del pressupost de la Generalitat es destina a salut i educació. A partir d'aquí, fem números. Aquestes dades no les dic jo, les diu la Fundació Bofill, que vostè sap. Sí, sí, però sí, estic d'acord. Estic d'acord. Un tema tan important com l'educació... La Irene Rigau es va carregar el Pacte Nacional per l'Educació, es va carregar la sisena hora, va deixar aparcats els instituts d'escola... Estem absolutament d'acord. Però el 87% del pressupost de la Generalitat és educació i salut. A partir d'aquí, vostè que li toca fer números a l'Ajuntament de Terrassa, expliqui'm com els faria. Després hi entrarem, si li sembla, a l'última part. D'acord? És que més intervencions sol·licitades. Senyor Samper, que ha fet molta bondat. No, sí, molta bondat. Jo encarinyo, perquè tot això ho ha encetat l'amic Matilla, dir diverses coses. En principi, bueno, ho ha explicat molt bé l'Isaac, però que ningú es pensi que les polítiques que fan Convergència o el Partit Demòcrata actualment i Esquerra Republicana no tenen les seves discussions. I que ningú es pensi que quan es fan els governs cada dimarts no hi ha discussions per trobar un punt d'equilibri en com governar el país, evidentment, tenint en compte els perfils socials, com deia ara l'Isaac, de cadascun dels dos partits. Això és una evidència. I a partir d'aquí podem treure tot el suc que vulgueu, si som de centre, de centre-dreta, d'esquerra o del que sigui. Jo sí que també explicar una cosa, perquè s'ha fet una menció expressa per part del Xavi, que Convergència o el Partit Demòcrata és de dretes. El Partit Demòcrata es va fundar fa escassos dos mesos i per tant hi ha unes bases fundacionals. I aquestes bases fundacionals qualsevol persona del partit i no del partit les pot mirar. I si es veuen, jo penso que a dia d'avui dir que el Partit Demòcrata és un partit de dretes és un error. Segurament no es pot dir que és d'esquerres, òbviament, però dir que és de dretes és un error. I les polítiques socials estan encabides en el programa o a les bases d'una forma, penso que exemplar, i les polítiques probablement per reforçar l'impuls de l'economia també hi són. I això se li pot dir centre, o en el pitjor dels casos centre-dreta. Però jo crec que a dia d'avui hem de tenir molt clar que s'ha acabat amb un partit, que era Convergència Democràtica de Catalunya, que se n'ha creat un de nou, i penso que és de rigor que quan se'n parli d'aquest partit, com a mínim es tingui el detall de veure realment què és el que s'ha aprovat i per on van els trets o el camí d'aquest nou partit. Jo dic, perquè hi vaig ser els dos dies que va durar aquesta fundació, que jo crec que a dia d'avui, i no ho dic per fer la broma que feia per exemple el senyor Turmo reiteradament a cada ple que era un partit de centre màxim dreta, que el Partit Demòcrata s'ha consolidat com un partit de centre que evidentment sempre procurarà que hi hagi polítiques que impulsin la reactivació econòmica, però també sempre amb un pes important de les polítiques socials perquè a dia d'avui això es necessita. I de fet, és un president del govern català del Partit Demòcrata qui ha dit que pretén que el salari mínim interprofessional sigui de 1.000 euros. Per tant, amb una pujada substancial, molt substancial, respecte al que es té avui dia en l'estat espanyol. I també ha sigut un president del govern català del Partit Demòcrata el que ha dit que hi haurà, si es tenen pressupostos, òbviament, la creació de 100.000 places per funcionaris. I d'aquestes places per funcionaris, 2.000 i pico i 2.000 i pico van per educació i van per sanitat. I aquesta és una realitat, això és l'estat que s'està fent, o el debat que s'està fent de l'estat de política general al Parlament. Es va dir per part del president, si no em falla la memòria, estem dijous fa dos dies, i això ha sortit del Partit Demòcrata, perdó, de Junts pel Sí, dit pel nostre president. Ho dic perquè crec que l'error
de qualificar un partit per com era el seu predecessor, crec que és lògic, que és coherent, que es pot entendre, però que jo tinc l'obligació avui en dia, doncs, de dir que hi ha un partit nou, que té unes bases noves i que probablement s'ha, doncs, escurat bastant més cap al centre i en polítiques que fins i tot... Continua fent polítiques de dretes. Tenim i ho ha explicat l'Isaac, tenim el que tenim i l'herència que tenim, i el partit, en qualsevol cas, Xavi, el partit té 2 mesos de vida. És que... Però el de no voler pujar impostos a les rendes més altes és de dretes, és de centre... Que es parli d'aquesta manca de diners que existeix, segurament la Generalitat té dificultats, però en una situació, per exemple, com aquesta, un dels compromisos que es deien, si no recordo mal, el 2011, era un canvi de la llei de fiscalitat. No s'ha mogut. Únicament es va moure per treure aquell impost de successions, que ara, una mica capat, s'ha recuperat, però capat... Ara, les ordenar, amb les taxes, municipals, també tindrem oportunitat de veure la fiscalitat que aplica el partit. Jo reitero que som un partit de centre, perquè som un partit d'ordre, perquè sóc l'únic que respecta l'ordre dels companys que sempre estem aquí. Escolta, una cosa només en relació a una cosa que ha dit... Sí, vagi que avancis. Que ha dit l'Isaac respecte a això, on surt per de formació professional del desobeïment a l'estat de dret. És una evidència. És a dir, quan el Tribunal Constitucional, quan avui el Suprem demana el suplicatori del senyor Quico Homs en el Congrés dels Diputats, el que s'està fent és suplir que ja no s'ha fet cas. És a dir, quan es jutja o quan es deia fa també 4 o 5 dies, doncs, que es demanarien 10 anys d'inhabilitació pel senyor Mas i 9 anys per la senyora Ortega i Rigau, doncs el que s'està fent és ni més ni menys que començar a jutjar, és l'acusació que fa el Ministeri Públic, hi ha un cas de desobeïment, si més no al Tribunal Constitucional, i per tant això en termes politològics no és ni més ni menys que assumir que està l'Estat en fallida, és a dir, quan un Estat no és capaç de fer complir a les seves institucions jurídiques, i no va ser capaç de fer-ho perquè el 9N es va fer, l'Estat està en fallida. Per tant, m'agradaria deixar ben clar que el concepte d'abast de com està a dia d'avui l'Estat espanyol és el d'un Estat en fallida. Senyor González, de Ciutadans. Bueno, no sé per on començar, s'han dit altres coses, no? Però bueno, en primera instància sí que voldria, doncs, remarcar aquel plantejament que ha fet el senyor Vega, no? En quant als pressupostos, doncs, a mi em sembla una mica irresponsable i també, doncs, que entra també en contradicció, perquè des del Partit Socialista, doncs, sembla que ho volen tot, no? No volen permetre el pas de la dreta perquè governi Espanya i estan reclamant, doncs, que s'habilitin determinades partides, doncs, per poder finançar els ajuntaments. Jo no dic que sigui possible ni que no sigui possible, no dic que sigui impossible, però clar, quan tenim un senyor Rajoy enrocat i fer un ús pervers de la seva situació d'avantatge al davant de tots els partits, quan tenim un senyor Rajoy enrocat en aquest sentit i que no es pot exercir control des del Parlament a la seva acció de govern, doncs demanar que s'inventi partides pressupostàries, doncs, perquè els ajuntaments tirin endavant, a mi em sembla una incoherència i una irresponsabilitat des d'aquest sentit. Però és que no és això. No, sí que és això, perquè volem que avanci pels nostres interessos, però li barrem el pas en un exercici irresponsable del que ha de ser. Jo demanava clarificar. Que passa a tots els països del món. No, però clarificant, si està molt clar, perquè és l'ús de la llei i de la legislació i es poden fer. Però clar, nosaltres el que d'alguna manera també estem reclamant és que, i el que he dit abans, no? Apel·lar a la responsabilitat dels grans partits. No? Són coses que passen a la resta d'Europa i a Espanya, doncs, sembla que no és possible. No? Per l'enrocament per part del Partit Popular i perquè aquesta falta de visió i d'estratègia política i d'ambició també, per què no dir-ho, doncs del Partit Socialista, que l'està portant al seu quebrament. Al seu quebrament. Vostè fa 3 mesos, senyor González, deien que el senyor Rajoy no, que no era el Partit Popular, que era el senyor Rajoy. I ho deien i ho repetien el seu líder, senyor Rivera, a totes les televisions. Que aquest PP que encarna el senyor Rajoy per la corrupció, perquè vostès, com abans s'apuntava, hem arribat a un acord, la regeneració democràtica i sobretot la corrupció. Però aquí és la diferència entre vostès i nosaltres. Sí, però entre vostès i nosaltres han canviat de parer molt fàcilment. No hem canviat de parer, ho hem explicat i això ja bueno, estic. Han explicat, però hi ha una cosa que està que per davant de tot això. 3 mesos, ara ja no ho diuen. No hem parlat de cadires mai, com vostès sembla que sí que volen parlar, o com parla Podemos, no, o els seus amics. Nosaltres no hem parlat de... Sí, bueno, però jo a partir d'avui no ho sé. Fins ara, parlat... Pedro Sánchez va dir el no és no. Hem parlat de l'estabilitat d'Espanya, i hem parlat de solucionar els problemes que té Espanya, i d'avançar plegats.
al davant dels desafius que tenim al davant, no? Que són molt importants, i l'exemple de Catalunya és molt evident i és molt adient. I enllaçant-lo amb això, perquè bueno, el senyor Isaac Albert doncs, ha tingut unes paraules sempre interessants, no? En referència a la proposta que va presentar Ciutadans a l'Ajuntament, i clar, nosaltres ens posem al davant de tot això perquè nosaltres volem defensar la legalitat i reclamem a l'independentisme que ho demostri des d'un punt de vista judicial i d'un punt de vista polític, com allà jo ho vaig expressar al ple de l'Ajuntament. Però també és veritat, això que planteja el senyor Isaac, com que estem al davant d'un abisme, això no és la preocupació fonamental dels catalans ni dels espanyols. La preocupació és l'atur, és la generació d'ocupació, són les pensions, és la justícia, és la corrupció. I a Catalunya també, és el denominador comú. La que heu pactat. És el denominador comú dels ciutadans, tant de Catalunya com de la resta d'Espanya. I la qüestió nacional i la sobirania no és la qüestió principal per a una gran majoria de catalans. Molts catalans que estan en aquesta preocupació. Però jo el que he dit, jo he constatat una realitat que m'agradaria saber si la comparteixes o no. O sigui, com a constatació, eh? O sigui, que hi ha un percentatge important de la població que no entén o que no se sent seu en aquests moments a Catalunya, a l'estat de dret. A nosaltres ens preocupa. És existent o no? Existeix en la mesura... I els jutjats ho solucionen? Bueno, els jutjats, quan es plantegen il·legalitats, els jutjats què han de fer? Inhibir-se davant d'una il·legalitat? Han d'actuar. En aquest sentit, nosaltres tindran el nostre suport, sens dubte. Vagi acabant, sisplau, senyor. I ja vaig acabant. En aquell ple, en el ple de la setmana passada, es va evidenciar també una cosa molt clara. Qui està a favor de donar suport als jutges i donar suport a la legitimitat de tots els espanyols a Catalunya i a Espanya, i qui no està en aquesta funció. I Terrassa en Comú ho va manifestar lliurement i defensen el dret a decidir lliurement. Però clar, quan jo escolto el senyor Matilla en aquest mateix debat, si jo tanqués els ulls o si els televidents facin aquest exercici, doncs no sabrien distingir el discurs de Terrassa en Comú del d'Esquerra Republicana de Catalunya. Això la gent ho ha de saber. Perquè coincidim en el dret a decidir dels pobles. Coincidim en moltes coses. De fet, l'has dedicat paraules carinyoses. La fotografia... Molt bé. La fotografia del ple de l'altre dia... No, però està molt bé. El Partit Socialista també va votar en contra. També, també va votar en contra. No cal que... Jo no sé quina serà la raó. El problema de Ciutadans és d'arrel democràtica. El Partit Socialista... Li estàs discutint la democràcia a Ciutadans? Sí, perquè vosaltres... No, sí, no esteu en contra. Abans que vosaltres ho vam plantejar. Quants catalans vam anar a votar el 9-N? 2 milions. Sí, vosaltres no teniu el problema amb que 2 milions i pico anéssim a votar per un dret a decidir. No, el problema el tenen amb que 2 milions i mig puguin votar pel que sigui. Si haguessin anat a votar pel dret a l'habitatge, vostès també estarien en contra, perquè incompliria la legalitat. I vostès utilitzen la legalitat per intentar impedir discutir allò que una majoria vulgui discutir. No, però tu saps perfectament que la legalitat és un producte de l'exercici democràtic. Això és la legalitat. La legalitat no es pot... No es tenia davant ni darrere. La legalitat el que no pot fer és limitar l'exercici democràtic, que és el que intenteu fer. Canviem-la. Canviem-la, això és el que vols fer. Però hi ha uns procediments per fer-ho. No, però tu acabes de dir que la foto del ple de l'altre dia es va demostrar qui estava a favor de la legalitat i dels jutges i qui no. Sí. Doncs, escolta, els jutges ho tenen molt mal. El Partit Socialista té un problema. No, el Partit Socialista... I té el mateix problema que tenia fa 2 anys, 2-3 anys. Deixi'm que perquè se li va explicar bé. Encara queden independentistes en el Partit Socialista. Bueno, és legítim, cadascú pot pensar com... No passa res. No passa res, però hi són. Nosaltres... I potser d'aquí a 2 anys el senyor Ballar estarà a la llista d'Esquerra Republicana amb la senyora Carme Laborde. Mira, no ho sé. En substitució del senyor Isaac Albert. Això podria ser. Compartint aquesta realitat que deia el senyor Albert, que a Catalunya no reconeixi que hi ha un problema és tancar els ulls. Perquè és veritat que no és una majoria social, però és una majoria importantíssima i sí que està a favor. Nosaltres vam dir que no estaven ni per trencar la legalitat, però evidentment creien que era un problema polític i que ja valia de frontismes. Però aquest discurs... Ja volia de sempre contrastar la justícia, sinó que el que demanaven era diàleg. I la proposta de resolució, senyor González, ens portava a vostè a l'enfrontament. I això no ve d'entrar. La intervenció del senyor Aguado, la veritat és que va ser complexa d'entendre. Aquest discurs t'han assenyat... En algun moment no la vaig acabar d'entendre, però... Fins i tot per parlar de federalisme. Ja acabo. Aquest discurs t'han assenyat, senyor Vega, va quedar en evidència quan a Sabadell, la mateixa proposta,
va ser recolzada pel Partit Socialista. Mire, que tenia un discurs diferent sobre qüestions nacionals. A la Diputació hi havia una molt similar i al final va quedar d'una altra manera. Queden clares les postures sobre aquesta qüestió. Donem pas a la darrera intervenció en aquest primer bloc. Senyor Rodríguez, és el seu torn. Se la agradezco porque ¿no? nos preguntamos por qué la ciudadanía está cansada y acabamos de ver aquí en pequeño formato local esta discusión a cuatro bandas. Yo creo que al Partido Popular, y ha hecho una reflexión el señor Matilla de Terrassa en Comú, que a mí me ha preocupado, ¿no? Ha dicho el señor Matilla, al Partido Popular que siga haciéndolo mal como sabe hacerlo. Me preocupan los tics que salen de Terrassa en Comú, de Podemos y en Marea últimamente, ¿no? Cuando la señora Bescansa dijo que si solo votaran aquellos ciudadanos de menos de 45 años, Pablo Iglesias sería presidente. En esencia, lo que está proponiendo Podemos es un sufragio censatario. En esencia. Cuando dirigentes de Marea, bueno, que son los socios de... Bueno, yo no le he cortado, señor Matilla. Bueno. Cuando no, los dirigentes de... En el Congreso yo lo no que le hacen corta, es Matilla, levantarse. Yo no he intervenido cuando usted ha hablado y creo que ha dicho barbaridades también y no le he cortado. Gracias. Cuando dirigentes de Marea en Galicia, socios de Podemos, socios de Terrassa en Comú, al cabo y al fin... Primos y hermanos. Primos hermanos, efectivamente. Llegaron a insultar... Candidaturas del cambio. Llegaron a insultar a la ciudadanía gallega. Insultaron a la población gallega por el resultado de las elecciones autonómicas en Galicia, aparte es un tema que a mí me toca incluso personalmente, me parece peligroso. A Terrassa en Comú, a Podemos, les gusta mucho la democracia y los procesos participativos cuando tienen la posibilidad de ganarlos. Y cuando no, los desechan. El ejemplo más claro es el de Terrassa. Estuvieron durante meses machacando con el proceso de participación para determinar el servicio de agua. En el momento en que PSC dijo que estaba a favor de la municipalización, Terrassa en Comú fueron los primeros en decir, ya no importa la votación, ya no hace falta hacerla, ya no queremos hacerla. No es cierto. Podemos y Terrassa en Comú tienen esta postura de dejar hablar a la ciudadanía cuando a ellos les interese, cuando no, pues que se callen. Y yo creo que al Partido Popular nos va bien y ganamos en términos generales elecciones porque decimos muy tranquilamente, a diferencia del señor Samper de la antigua Convergencia, Junió, de la antigua Convergencia Democrática de Cataluña y del antiguo Partido Demócrata Catalán, que somos de derechas y que somos un partido de centro-derecha liberal y lo decimos sin ningún tipo de rubor y sin ningún tipo de vergüenza y lo creemos y lo defendemos firmemente y no tenemos ningún tipo de complejo y a lo mejor eso hace que la ciudadanía y los votantes tengan muy claro cuál es el proyecto del Partido Popular y que vamos de frente, a diferencia quizá de otros partidos que dicen A en Cataluña y dicen B en Madrid. Y respecto a una reflexión que hacía el señor Albert de Esquerra Republicana, diciendo no desobedecemos las leyes, pero porque no las reconocemos o porque no las hemos hecho nuestras ya, o ya no las sentimos nuestras. Y no las reconocemos, ha llegado a decir. Es muy grave, señor Albert, el decir que no se me aplique o que desobedecemos las leyes porque no las hacemos nuestras o porque no las reconocemos, es que me suena también a discurso de determinados personajes de la historia a enterrar como mínimo. Pero ustedes han hecho un grandísimo esfuerzo, los partidos independentistas como Esquerra Republicana o Convergencia han hecho un grandísimo esfuerzo de medios y de esfuerzos y de dinero público para conseguir que una parte de la ciudadanía catalana no se sienta española y tenga como cierta alergia a ese concepto español. Com a anècdota, la última... Jo crec que han fet més esforços vostès. Hemos hecho cosas mal. ¿Ah, sí? Hemos hecho cosas... Yo creo que no. Yo cuando escucho autocrítica de ustedes, yo siempre voy a ser autocrítico en el Partido Popular, se lo garantizo. Hemos hecho cosas mal nosotros. Hemos tomado decisiones que no han sido acertadas en momentos poco oportunos y quizá con la forma menos conveniente. No tengo ningún inconveniente en reconocerlo. Pero ustedes han destinado muchísimo esfuerzo y muchísimos recursos a generar este movimiento de una parte de la sociedad catalana independentista. Anécdota, esta semana, Radio Pública Catalana, en Twitter, preguntando, lanzando la pregunta a los oyentes, Radio Pública Catalana, si serían capaces de impedir físicamente que el señor Mas fuera procesado y enjuiciado. Eso es la Radio Pública de Cataluña, esto es como si en esta tele, que es la televisión pública de Terrassa, se preguntara si la ciudadanía está dispuesta a impedir físicamente que el alcalde de Vallar cumpliera las leyes. Esto es muy grave. Y esto es una anécdota, señor Albert, se lo reconozco, es una anécdota. Pero es muy significativo. Es muy significativo de la cantidad ingente de recursos y esfuerzos que han destinado ustedes y otros partidos. Señor Rodríguez, es veritat algunas cosas de las que está dient,
Però el gran impuls de l'independentisme ho van fer vostès en el tema de l'Estatut del 2006. Aquest sí que va ser el gran impuls i la pujada. Sí. El gran culpable va ser Zapatero quan va dir que el Partit Socialista no tenia mèrit que aprovaria l'Estatut que vingués de Catalunya. Per acció o per omissió sou culpables els dos grans partits de l'Estat. Hi ha dues paraules demanades, tenim poc temps. Sí, molt breu. Esquerra Innocent. 30 segons, però 30 segons. Molt breument per les al·lusions, agressions rebudes per part del senyor... Agressió ninguna. De Partit Popular, no. Senyor Rodríguez, en primer lloc, crec que el Partit Popular a Terrassa, malgrat ser l'última força en el consistori, i podríem dir que una força residual, se li ha respectat sempre molt i se li ha escoltat sempre. El seu partit, al Congrés dels Diputats, quan parlen les últimes forces, no hi són, mai. Estan buits els escons. Per tant, aquí escoltem. Un partit com el seu, que no és que tingui casos de corrupció, sinó que és un partit corrupte sistèmicament, de gent que ha robat tot el que ha volgut i més, de gent que encara té càrrecs de poder, intenta explicar que això no ha sigut així, que vostè intenti utilitzar determinades declaracions d'alguns representants d'alguna força política per intentar escenificar un dibuix de partit autoritari, em sembla poc menys que ridícul. Ha transcorregut ja el seu temps, que si no anirem molt justos a la segona part. Senyor Samper, 30 segons. Molt breu. En quant al que s'ha parlat de realment la manca de respecte a l'estat de dret a Catalunya, dues qüestions. Per part probablement de Ciutadans, que sempre s'apel·la, i del PP, al principi de legalitat. Senyor Samper, perdó, jo no crec, no és falta de respecte. No ho dic jo, no ho dic jo. Jo crec que és no assumir-lo com a propi en aquest moment. Sí. Perdó, perdó. És exactament el mateix, vull dir que... Dir només dues coses. És fàcil, doncs, dir que la culpa d'això la té l'independentisme, és el recurs, penso, que és fàcil, però jo penso que hi ha qüestions que pel seu propi mal funcionament fan que qualsevol persona que es pari, sigui catalana o no, a veure com funciona, realment tindria la mateixa manca de respecte per aquest sistema institucional jurídic. Una, Ministeri Fiscal, qui hauria de vetllar pels interessos de l'ordre públic i amb objectivitat, doncs, perquè així ho diu la Constitució, l'article 117, i que hi ha un sistema, diguem-ne, jeràrquic d'ordenació, és capaç de, en el tema del processament del senyor Mas, del 9-N, vaja, d'anar en contra de la unanimitat de nous fiscals, del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Això és una cosa inaudita. És a dir, que el tribunal que més mana a Catalunya els seus nou fiscals diguin una cosa i Espanya o el Ministeri Fiscal espanyol, per tant, el ministre de Justícia li faci canviar el criteri, això és una cosa inaudita i inacceptable. I dos, el gran Tribunal Constitucional, que quan hi ha una qüestió nacional es reuneix un diumenge al cap d'un dia que surti la qüestió, per tant, 24 hores, per exemple, una cosa tan important com la llei de taxes, fa 3 anys que encara no la resol. Només dir això. Molt bé, deixem-ho aquí. A vegades al món polític i a la realitat sembla que ens movem molt en compartiments estancats, parlem de diferents nivells, però en el fons tot està molt imbricat, tot té molta relació. Hem parlat de la situació general, política, doncs, creada a Espanya a partir dels darrers esdeveniments. Però, esclar, això també té efectes, evidentment, en l'àmbit municipal. Per exemple, l'equip de govern tripartit encara no ha presentat la seva proposta d'ordenances i de pressupostos. Esgrimeix com a causa principal la inestabilitat precisament en el govern espanyol, degut a la manca, i que provoca una manca de l'existència d'un projecte de pressupostos generals de l'Estat. És evident que resulta difícil formular uns comptes si tenim uns interrogants importants respecte a la previsió d'ingressos. Però, d'alguna manera, avui en aquest debat obert ens voldríem anticipar els debats que s'han de produir al Saló de Plens properament sobre ordenances i sobre pressupostos, i els voldríem demanar a tots vostès que ens diguin quines serien, a grans trets, les seves línies mestres en relació tant a impostos i taxes com en relació a despeses i inversions. Per tant, és una qüestió que formulem genèricament a tots els nostres convidats i estarem a l'expectativa, evidentment, del que vagi transcorrent a les properes setmanes respecte d'aquestes qüestions. Senyor Vega. Bé, jo crec que un pressupost i unes ordenances, en definitiva, en el tema municipal, té unes regles del lloc. És important entendre-les també, no? El Parlament de Catalunya no. El Parlament també. Aquí, per exemple, en els municipis, una diferència en el Parlament de Catalunya és que aquí no tenim dret a dèficit. Vull dir que els ajuntaments hem d'equilibrar el pressupost, igual que les comunitats autònomes, en aquest cas la Generalitat,
i el govern central discuteixen en un clar resultat a favor fins ara del senyor Montoro per goleada, de que el dèficit se'l queda a ell i a les comunitats autònomes no, però els ajuntaments no tenien aquesta particularitat. Per tant, nosaltres sempre hem de fer un pressupost equilibrat. Tants ingressos, tanta despesa. No pot haver dèficit. Els ingressos d'un ajuntament depenen bàsicament d'unes transferències de l'Estat, que és el que diem, que és una transferència important, que és la participació en una sèrie de tributs i que l'Estat normalment al setembre informa de quina evolució han tingut, que això ho podria fer i quina és la previsió que tindrien. Que és un 30% del pressupost municipal. Efectivament, no? I no, aquest any no ens ho ha dit. També ens informa perquè les administracions municipals, les locals, jo crec que hi ha una manca d'autonomia perquè les altres administracions ens diuen el que ens han de fer quan realment les persones que estem aquí ens han votat, com han votat el president de la Generalitat i com han votat el president de l'Estat espanyol, els diputats. Per tant, a mi aquesta manca d'autonomia de l'administració local també em sembla un element que jo penso que s'ha de corregir. Però bueno, dit això, a nosaltres ens venen aquestes prescripcions a nivell d'ingressos de l'Estat, és una partida important, també a nivell de despeses, perquè l'Estat, per exemple, és qui decideix quin és l'increment que tindran o no els funcionaris de l'Estat, que és la partida de despesa més gran que tenen les administracions locals, això que diem de capítol 1, i altres elements. Després tenim molts convenis, que són serveis que estan compartits amb la Generalitat. La Generalitat representa que quan tenim serveis compartits, fent uns convenis se'n els ha de pagar. En aquesta Generalitat, que és cert, per molt que digui el senyor Samper i el senyor, hi ha coses que no governa, aquí encara hem de signar acords, per exemple, de la subvenció que ens donaran per al Conservatori de Música, que és un servei compartit del curs 2014. Encara no la tenim signada. Imagini la previsió que podem fer. Això, després, altres despeses, nosaltres les enviem, ha millorat, ha tingut anys pitjors, i en aquests moments van pagant més això, però és d'una incertesa els darrers anys molt gran. No entraré a les causes, vostè dirà que l'Estat, bueno, jo no li contradiré, però això és una realitat que ho diuen els ajuntaments d'Esquerra Republicana, els ajuntaments de tot tipus, perquè això ho podem veure, vull dir, ho podem demostrar als números, no ho vull estendre, però ho podria dir. I per últim, depèn també d'uns ingressos propis, que és allò de la fiscalitat local. Terrassa té una fiscalitat local que en principi jo dic, i segurament alguns d'ells diran que no, però demostro cada any, perquè fent un estudi comparatiu de les 15 ciutats més importants de Catalunya, i quan fent una valoració global, en un coeficient, són de la ciutat que ho té més baix. També segurament perquè Terrassa és una ciutat també que és una ciutat obrera, sociològicament no li poden exigir a una ciutat en una renta per càpita determinada l'esforç que li podrien exigir per dir dues localitats veïnes com Matadepera, que és una de les més altes de l'Estat espanyol, o per exemple Sant Cugat, tenint sociològicament, i això s'ha de tenir present, també hi som conscients. Dit això, per fer un pressupost i calcular els ingressos quan l'has de fer equilibrat, hem de posar les prioritats, també. Quines seran les prioritats de les despeses? Nosaltres, ho hem manifestat, ho venim fent els darrers anys, i les polítiques socials, que esperem que algun dia aquestes necessitats que avui són imprescindibles hagin de revertir la situació econòmica i les retribucions laborals, perquè aquest 15% que avui tenim de gent que està treballant, però malgrat això està per sota de l'umbral de la pobresa, per tant hem d'estar al costat d'aquesta gent. I per tant hi haurà un increment en polítiques socials. L'any passat i els darrers anys cada any ha anat pujant, i a més de les pujades inicials, després, i això ho puc dir, en la unanimitat pràcticament de tots els grups polítics, hem anat reforçant. Per tant, aquesta serà una prioritat. Tenim també altres necessitats, per exemple, també tenim els funcionaris, que és un tema també important en la ciutat, en l'Ajuntament, és un capítol important i que porten perdent poder adquisitiu des de fa molts anys. Bueno, això el govern central l'any passat, per exemple, ja ens va posicionar en un increment d'un 1%.
Aquest any no ho sabem, però és possible també que hi hagi un increment. Tenim temes importants també aquí de ciutat, hem de fer també una actualització del cadastre, això comporta també una despesa. Volem també, en una proposta o dues propostes de resolució, estic ara en les despeses, no?, d'ajudar determinades entitats per posar-se al dia en temes de seguretat i d'accessibilitat. Tenim també, per exemple, la compra d'autobusos, que s'està en aquests moments produint, però que s'ha d'anar pagant periòdicament i que és un volum important. En fi, tenim tota una sèrie de temes que nosaltres creiem, malgrat aquestes incerteses, que segurament s'hauria d'incrementar poquet, perquè en aquests moments no hem acabat l'any, l'IPC està, em sembla que en un 0,3-0,4, en una tendència ara a pujar, però que segurament per cobrir aquestes necessitats que nosaltres veiem i acabar també determinades obres, per exemple, s'han programat també en un acord la construcció d'un casal de barri en la Maurina, acabar també tot el que és la ronda de Ponent, que estem també en un litigi en l'ACA, però que de moment hem de pagar perquè és una artèria important de la mobilitat en la ciutat. En fi, tota una sèrie de necessitats i, per tant, la nostra proposta estarà al voltant aproximadament d'incrementar un 1%. Un 1% la pressió fiscal i és una mica les converses que estem tenint. Perquè... Vagi acabant, sisplau. No, acabo ja, sincerament, vostè diu. No estan en el pressupost, és veritat que tenim aquestes incerteses, però el calendari que aquest any, precisament en la nova llei que s'ha aprovat de procediment administratiu, ara que ha entrat en vigor el 2 d'octubre, ens acurta els terminis perquè els dissabtes passen a ser dies no hàbils i, per tant, en tots els procediments que tenen aquests processos ens ho acorta. Però la previsió nostra és que ordenances tingui el seu procediment i si políticament té el consens es pugui aprovar en temps i forma i pressupostos segurament sempre és els procediments són més flexibles i anirem també a presentar pressupostos, tot i que evidentment, i això els grups polítics estem treballant amb ells i estem explicant, sí que és cert que aquest any a les incerteses que tenien altres anys sumen algunes més, com la manca de dades de l'estat central, que és important. Senyor Matilla, des de... Voleu apujar impostos, és que no m'ha quedat clar, has parlat molt i ho has dit molt de passada, voleu apujar impostos, no? Ho has dit? Alguns. És que no m'ha quedat clar. I tu, què voleu, apujar despeses? Ara, quan toqui, quan toqui. Molt bé, senyor Matilla, de Terrassa en Comú, aquest escenari de certa recuperació econòmica hauria de canviar una mica la filosofia a l'hora de concebre aquests impostos i taxes i els pressupostos, o no? M'agrada que facis aquesta pregunta. No, ho té a veure amb un tema central. O sigui, ha quedat molt evident amb l'explicació d'Alfredo la complexitat tècnica i reglamentària dels pressupostos, entre altres per una llei, l'Arsal, llei Montoro, que ara no sé si va ser recolzada per Convergència, fins i tot, que va ser concebuda per impedir que els ajuntaments tinguessin sobirania, recursos, per tant, amb un intent recentralitzador i escanyament als propis ajuntaments. Aquesta és una situació. L'altra situació és la ciutat, de complexitat, de crisi sostinguda, de creixent desigualtat, i aquest serà un dels temes que posem sobre la taula com a tema central, les desigualtats a la ciutat, i per tant la percepció que els pressupostos i les ordenances no només han de complir reglaments, sinó que han de portar idees. Idees en aquest sentit, en canvi de model. I per tant, jo crec que quan pensem en com solucionar les desigualtats a la ciutat té a veure amb un concepte que hem utilitzat sovint i creiem que és important, que és l'emergència, però no només l'emergència a curt plaç, sinó començar a construir bases, estructures de model, de canvi de funcionament de la ciutat per evitar que aquestes desigualtats no només no es continuïn enxamplant, sinó que puguem començar a posar solucions estructurals i no només pal·liatives. Per això, quin exercici proposem, suggerim a l'equip de govern que s'hauria de fer? Davant de la consciència de l'escassetat de recursos, primer és un exercici d'optimització i d'eficiència dels recursos que ja es tenen. El pressupost de l'Ajuntament no és només inversió, són els serveis ordinaris del propi Ajuntament, per tant creiem que hi hauria d'haver un esforç enorme en optimitzar i millorar l'eficiència d'aquests serveis, de l'estructura interna del propi Ajuntament. Creiem que en aquests moments és fonamental, ens consta que hi ha la voluntat, però la veritat és que en un any que ha passat hem vist pocs avenços en aquest sentit. I la segona és orientació política.
amb les diferents propostes. La percepció, i ara Alfredo quan citava diferents actuacions previstes, és que la manca i l'endarreriment d'inversions a la ciutat és tan gran que el que es fa ara és intentar-la posar al dia. I per tant, fer manteniment en l'àmbit de la neteja, no? En l'àmbit de l'espai públic, però no com a concepte d'inversió per avançar, sinó com a concepte, diguéssim, d'evitar, no?, que el problema continuï creixent, d'actualitzar i posar al dia. Creiem que hauríem d'aconseguir, en la mesura possible, amb aquesta eficiència en primer terme, avançar amb canvi de model. I des del punt de vista de la fiscalitat, nosaltres, sense negar que es pugui incrementar algun tipus impositiu, també és cert, i això ho vam comentar, jo he compartit amb Esquerra fa un any, que quan l'Ajuntament va passar pels millors moments és quan tocava segurament haver augmentat la pressió fiscal, quan l'Ajuntament diu que està a la part baixa, no? La revisió que ha d'estar segurament tocava fer-la fa uns anys i no ara, que segurament és una situació més complicada. Nosaltres el que insistirem molt és aplicar criteris de progressivitat i per tant via subvencions, via bonificacions, que els impostos, taxes que pot aplicar l'Ajuntament tinguin el major caràcter progressiu perquè aquells que més tenen puguin aportar més i aquells que tenen menys doncs tinguin més facilitats per complir amb les seves obligacions. Senyor Isaac Albert, des d'Esquerra Republicana, més. Bé, aquí l'Alfredo ha apuntat una cosa que jo crec que és important, sobretot a l'hora de transmetre-la també al ciutadà. O sigui, la ciutat que tenim té a veure molt amb els pressupostos que hem anat aprovant amb els anys, amb l'any rere any, igual que les ordenances i les taxes. O sigui, aquí parlem d'aigua, parlem d'educació, parlem de salut, parlem de moltes coses, però el que acaba dibuixant el que és la ciutat, en molts casos, són els pressupostos i les ordenances, és el que paguem i el que gastem. I nosaltres sempre hem explicat, i ho fèiem ja quan estàvem al govern, a l'inici de la crisi, que tot el que li passa a la ciutat no té una relació, o sigui, no és culpa de la crisi. La crisi ho posa en evidència, ens ho fa evident als ulls, però el problema de la ciutat és un problema estructural i que l'única solució que té és amb els anys i a través dels pressupostos i de les polítiques. Des de l'oposició i des del govern també, i crec que el senyor Vega, si és sincer, ho reconeixerà, acabes tenint problemes de com funciona el pressupost. Si els que estem dintre tenim algun problema o algun desconeixement, imagineu els ciutadans. O sigui, l'Alfredo Vega parla dels grans números, però jo reclamaria poder disposar dels pressupostos per programes. O sigui, quan jo haig analitzat des de l'oposició el pressupost de l'Ajuntament, a mi que em digui que hi ha una aposta clara per les polítiques socials, a mi em diu molt, però al mateix temps em diu molt poc. Perquè en política social hi ha molts programes, hi ha moltes formes de gastar-se. No? I el que sí que és evident és que les desigualtats són evidents, que aquesta ciutat, en el moment que comenci a generar creixement, se'ns farà evident, perquè se'ns farà evident aquest creixement perquè les desigualtats seran cada vegada més grans, perquè hi haurà algú que s'apuntarà al creixement i pujarà el tren i altres se'ns quedarà, i això ho sabem i en som conscients, i a l'hora de fer un pressupost en política social també n'hem de ser molt, molt conscients. No? O sigui que acabem parlant d'on destinem grans paquets de diners, però no acabem de veure mai els programes concrets on es gasten. I això no és menor, perquè el pressupost de l'Ajuntament de Terrassa en aquests moments està al voltant dels 200 milions d'euros. Amb empreses... Bueno, consolidat. En els millors moments estava una mica per sobre dels 200 milions. O sigui, estem parlant d'un volum de diners molt gran per poder fer política. I el que sí que és cert, i això no és una crítica, i espero que no ho entenguin així, és una constatació, o sigui, aquest pressupost té un fil conductor i té un cert continuisme. Com és lògic, perquè l'equip de govern és semblant i és el mateix. I a l'hora de voler incidir en aquest pressupost és molt complicat. Llavors, amb grans tendències, com fa l'Alfredo, és evident que aquesta ciutat ha de seguir apostant d'una forma clara per la inclusió social i per lluitar contra les desigualtats, i ha de seguir i ha d'apostar d'una forma clara per refer tot el manteniment que s'ha deixat de fer en aquests darrers anys. O sigui, la gent que entra a la ciutat de Terrassa, i t'ho diu, se li fa visible que la ciutat està degradada. El problema, però, que també n'hem parlat moltes vegades en les reunions, no és la capacitat de destinar recursos en aquests àmbits, sinó la capacitat de gastar-se'ls. Sinó la capacitat de generar programes per revertir la situació. I acabo amb el punt dels impostos i de les taxes, de la fiscalitat. És curiós que el senyor Vega s'apunti, agafi la bandera en el Parlament de Catalunya de refer
i d'augmentar la fiscalitat dels catalans, quan és una de les més altes, de les més altes de l'Estat, i llavors resulta que digui que la fiscalitat a Terrassa és de les més baixes, però en canvi sigui prudent. Segurament això té molt a veure, això té molt a veure amb la ciutat que tenim, amb el continuisme, amb el por, amb la por de perdre vots, amb mantenir-se al poder i no amb dibuixar projectes de futur per la ciutat. El Xavi parlava de la progressivitat. No, del refer el... De la revisió cadastral. Exacte, de la revisió cadastral. Jo estic d'acord que segurament fer-la fa uns anys era pitjor, eh? Sens dubte, jo crec que tu... No, és que no es podia fer. Perquè haguéssim pujat el valor cadastral molt alt en un moment on el valor estava per sobre. Però el que és evident és que anem d'una forma clara endarrerits amb aquest... amb aquest tema. No, anem... I que la revisió cadastral no la fem perquè hi hagi una voluntat política, sinó que hem esperat que el cadastre ens ho reclami i ho faci, per tenir cobertura política davant dels ciutadans. No. Llavors, això és la paràlisi de la política. Vostè estava quan el 2007, que era quan hauria tocat, perquè la ponència que té Terrassa és de l'any... Es va iniciar el 97 i normalment són 10 anys. S'ha aprovat el general, és el millor moment. S'ha aprovat el 2003, que és el que estableix els usos. En el 2007 no es va fer perquè vostès saben i tothom era conscient que hi havia una bombolla immobiliària en aquell moment. Hi hauria sortit una... S'especula amb els resultats. No ho dic en mal sentit, no? Vull dir que es veu que els resultats seran molt elevats. No, però inclús diferents des de les entitats socials. Jo penso que en aquell moment... entitats socials, econòmiques i tot això, de que no era el moment de fer-ho. Acabo ràpidament. Miri, el 2013... M'agradaria parlar a mi també. El 2012 es va fer un intent, perquè creiem que, a més, el tenir una valoració catastral adequada és un tema de justícia fiscal i de justícia social. En aquell moment no havia mercat. És que no havia mercat. Es va intentar, però tots els valors venien de dacions en pagament, no hi havia el mercat. Avui sí que el mercat, tot i que no és un mercat en la intensitat, ni jo crec que sigui desitjable... No, però el 2014 sí que s'hagués pogut fer. No. No, perquè era l'any, un any de les eleccions. No, perquè el 2014 encara... I miri, jo li diria una cosa, ciutats com Barcelona, ciutat com l'Hospitalet i tot això, les han demanat ara, perquè ara sí que hi ha uns elements de mercat que poden trobar una explicació i un element clau, com és el preu de mercat, i perquè poder assenyalar un preu de mercat en els valors catastrals ha d'haver-hi mercat. Bé, no ens encallem en aquesta qüestió, que és molt específica. Però és important, perquè afecta molta gent. Molt important, exactament. Però tenim poc temps i tres paraules demanades. Senyor Samper, tradicionalment Convergència ha estat el primer partit de l'oposició aquí a Terrassa. Ara vostès governen conjuntament amb el PSC. Esclar, això d'alguna manera preveu que porti algun problema d'entesa amb els socialistes, defensen dos models de societat que no són exactament coincidents. Com tenen en aquests moments aquests equilibris interns a l'hora de decidir qüestions importants com les ordenances i els pressupostos? Em permets discutir una cosa prèviament, No, en quant a una cosa que comentava l'Isaac, dic que jo penso que és pràcticament evident i quasi bé un axioma que quan es tenen més diners es poden fer més coses. I no és el mateix governar ara que governar quan caien els pans de Zapatero amb aquelles carretades de milions que arribaven. I també diria que, malgrat que en el millor dels moments el pressupost hagués sigut una miqueta per sobre dels 200 milions i ara sigui una miqueta per sobre dels 200 milions, doncs és evident que les polítiques socials ara, per exemple, són infinitament superiors als que es feien en aquell moment perquè no eren necessàries i que es porten una part importantíssima del pressupost. I penso que això és important que se sàpiga. Dit això, ara s'inicia una època de negociació no només entre el PSC i el Partit Demòcrata, sinó entre tots, i la configuració que tenim del consistori implica que els pressupostos i que les ordenances s'han de pactar, perquè la gent ha volgut que no hi hagi una majoria absoluta ni tan sols de dos partits, i per tant qualsevol política que es vulgui dur a terme per la ciutadania, aquell que la proposi, òbviament ha de comptar tots els partits que hi ha de l'oposició, perquè, dit en paraules clares, aquest Ajuntament el governa un equip de govern, però l'ha de governar de la mà de l'oposició, perquè si no es tiren endavant les coses. I dit això, jo diria, seguint el que deia l'Alfredo, que hi ha més coses que hem de tenir present. Ara parlava de les polítiques socials, jo penso que hi són, i com que hi són necessàries perquè hi ha totes les desigualtats, les emergències que encara està patint la nostra societat, per desgràcia, hi han de ser, això és una evidència.
però penso que també, i això sí que és una cosa que des del Partit Demòcrata es vol tirar endavant, hem de començar a tots, i tots vol dir tots, tenir el xip de que probablement hem de començar a destinar recursos per també fer polítiques d'empoderament, la paraula que sempre es diu ara, en definitiva per fer que aquelles persones que ara són tributàries i mereixedores d'aquestes polítiques socials tinguin unes polítiques que facin que es puguin inserir en el món laboral de la forma més immediata, perquè en definitiva seran molt més feliços si tenen un sou i una feina que no pas una política social que els permeti arribar a fer. La millor política social és tenir feina. Jo penso que sí, aquest ha sigut el nostre lema tota la vida. Això ho diu el PP. Home, el lema de Convergència ha sigut el lema del Partit Popular. Jo he mirat de resumir la filosofia que expressava el senyor. Sí, està bé. Això, senyor Àlex, jo ho vaig dir 50 vegades en campanya i no ho havia escoltat. És que vostè no era de Convergència. Per tant, era la meva. Això és veritat i tu t'ho recordes. És que vostè no era de Convergència. Era independent. Efectivament, llavors ho era, és veritat. Però jo penso que això és un xip que penso que a poc, i dic a poc perquè les emergències encara hi són, tots plegats hauríem de veure que és necessari, que és imprescindible. I després hi ha una cosa que també no s'ha parlat, perquè penso que l'Alfredo ha fet un discurs tan llarg que no ha tingut temps, que ja és un tema que el govern vol tirar endavant, que és tenir un increment i una atenció més curosa de la neteja. És a dir, la neteja és un problema que tenim a la ciutat, és un problema que crec que és comú a totes les persones que la ciutat de Terrassa pot millorar en aquest aspecte, i per tant penso que hem d'obrir un debat entre tots els grups polítics per realment millorar l'estat de la neteja de la ciutat, i el moment és ara, justament. Senyor González, quines serien les línies mestres que proposaria Ciutadans? A mi m'agradaria fer una prèvia, perquè el senyor, que no passés desapercebut, no, una manifestació, una afirmació que ha fet el senyor Vega aquí, no, que ha dit que en el període del 2007-2009 doncs havia aquesta consciència dintre del govern, dintre dels serveis de l'Ajuntament, doncs, tocava fer la revisió del cadastre, però n'éreu conscients doncs, que hi havia una bombolla, has dit la paraula, hi havia una bombolla immobiliària, no? I clar, les bombolles esclaten i es podia produir doncs, el que heu evitat, no? Doncs que hi hagi una dissonància entre el rebut de l'impost i el valor real del terreny, en aquest cas, no? Això està molt bé que ho diguis, i ho diguis amb aquesta fermesa, doncs, perquè coincideix en el temps quan el govern municipal enceta un programa de construcció de 900 vivendes a la Societat Municipal d'Habitatge en plena bombolla immobiliària. Vivendes fetes amb la finalitat de vendre-les, no? Llavors, a mi em crida l'atenció que això coincideix en el temps, que tenir consciència al mateix temps d'estar dintre d'una bombolla immobiliària i construir pisos doncs, per vendre. Només volia fer constància, constatar aquest fet que em sembla a mi contradictòria des d'un punt de vista del govern de la ciutat. Les polítiques de l'habitatge social comencen el 2004-2005, però sense el programa... I jo estic parlant del 2007-2008. Es cavalguen, però no venen. Vull dir, no, que quedi constància que això és així. Jo no vull interrompre, però una cosa no nega l'altra, tampoc. Home, jo penso que és contradictori, de fet. Deixi-ne que el senyor... Però bé, seria un altre debat i ja tindrem temps. Estem fora de temps, no tenim ara temps de... Intentaré ser molt ràpid. En la qüestió de pressupostos, doncs, és evident que hi ha... El plantejament de Ciudadanos de cara als pressupostos d'aquest any és un plantejament que quiere ser constructiu. Y de más estesa. De viviendas no. Pero evidentemente seguramente que me vaya contento. Seguramente tendremos alguna dificultad para ello. Y es posible de que ustedes se alineen con todos aquellos partidos que defienden el derecho a decidir y lleven adelante los presupuestos entre vosotros, ¿no? Pero bueno, en cualquier caso, en la cuestión de presupuestos, hay un hecho muy significativo a la hora de plantear. Nosotros tenemos tres ejes que queremos potenciar, que es evidentemente todo lo que tiene que ver con la reactivación de la actividad económica, porque todavía pensamos que es necesario. Por otro lado, también hay que tener en cuenta que la limpieza es un problema que parece ser que es compartido por el equipo de gobierno y me imagino que por el resto de fuerzas, pero para hacer cosas de verdad en la limpieza de esta ciudad, teniendo en cuenta que ha estado desatendido durante mucho tiempo, hay que poner encima de la mesa como poco 1 millón de euros, desde nuestro punto de vista. Y luego hay una tercera cuestión que para nosotros también es muy importante, y es
la recuperación, es decir, trabajar por el reequilibrio territorial de barrios y de los barrios y de los distritos. Y aquí quisiera señalar una cuestión que es de actualidad, que ha sido, pues, desgraciadamente, y también nosotros compartimos el lamento, porque hayamos perdido, no habíamos podido conseguir la subvención para el desenvolvimiento urbano sostenible, pero que con independencia de subvenciones, tal y como manifestamos también con la recuperación del Pla de Barrios de la Maurina, pues yo creo que este ayuntamiento y esta ciudad pues se merece tener algo, un proyecto más ambicioso, con independencia de quién lo pueda pagar o no. Dicho así, parece que suene un poco canto, ¿no?, un brindis al sol, pero evidentemente, con independencia de que nos presentemos a un concurso, a una subvención, etcétera, el ayuntamiento tiene que tener un plan a medio y largo plazo para poder recuperar determinadas zonas de la ciudad. Y ya acabo, mi tiempo se lo ha llevado él explicando muchas cosas y al final lo importante era saber si quería subir impuestos o no, pero ya acabo. Evidentemente son líneas de actuación, son líneas políticas que nosotros nos tenemos marcadas. Hay margen presupuestario para hacerlas sin subir impuestos y eso es una cosa que iremos trabajando a lo largo de las próximas semanas. Todo eso lo quiere. Molt bé. Sentirem ara el senyor Àlex Rodríguez, serà la darrera intervenció. El senyor Vega, del PSC, porta tant de temps treballant a l'Ajuntament que a vegades ja desconnecta de la realitat i parla, està tan ficat amb el seu paper polític que no acaba d'explicar les coses de forma clara. I nosaltres, des del PP de Terrassa, volem traduir el que acaba de dir el senyor Vega. Ens tornaran a pujar els impostos a tots els ciutadans, a tots els veïns de Terrassa. I el PP, òbviament, votarem en contra d'això. Senyor Vega sempre diu, la ciutat de Terrassa és una de les 15 més grans de Catalunya que té la fiscalitat més baixa. Però, senyor Vega, vostès cada any, el PSC s'esforça permanentment en que no sigui així, perquè cada any vostès pugen els impostos, cada any. Els últims 8-9 anys, l'equip de govern, dirigit sempre pel PSC, ha anat pujant els impostos. Mire les dades. I em dirà vostè que l'hem pujat un 1%, que l'hem pujat un 1,5%, de moment no sabem quan el pujaran aquest any, però vostès porten anys pujant permanentment i de forma sistemàtica els impostos als ciutadans de Terrassa. No han fet cap baixada. No han fet cap baixada, no han fet cap baixada d'impostos i no passa res. Vostès són un partit... Que això la va imposar el PP. Jo no tallo mai a ningú, de veritat. Són un partit d'esquerres, vostè, i està bé, llavors ens creuen a la pujada d'impostos. Partit Popular de Terrassa, no. Tenim una ciutat que està bruta, tenim una ciutat que està atascada en mobilitat, tenim una ciutat amb una taxa d'atur permanentment per sobre la mitjana comarcal, provincial i autonòmica, i encara així l'equip de govern l'únic que sap fer és pujar els impostos cada any de forma sistemàtica. No controlar la despesa superflua de l'Ajuntament, sinó pujar els impostos. No veure si es pot gestionar millor aquelles empreses municipals que tenim a l'Ajuntament de Terrassa. No, la solució permanent del PSC és pujar impostos. I aquí sento molt, senyor Vega, perquè vostè treballa molt en aquest aspecte i no dic que ho faci del tot malament, però el Partit Popular no podrà estar i donar suport a una pujada d'impostos. Abans, Convergència estava amb nosaltres, en el Partit Popular, i també estava en contra de la pujada d'impostos sistemàtica de l'equip de govern del PSC, fins fa un any, que ara també col·laboren amb el PSC amb aquesta pujada d'impostos. Deia el senyor Isaac Albert d'Esquerra Republicana que hi ha un problema estructural a la ciutat de Terrassa, és cert, que porten 37 anys governant els mateixos. I això, senyor Isaac Albert, genera dinàmiques, i al final aquestes dinàmiques es tradueixen en una incapacitat d'entendre la gestió de la ciutat d'una altra forma, i la solució fàcil és agafar i fer una pujada d'impostos per tots els ciutadans. Aquest és el veritable problema estructural d'aquesta ciutat, que porten governant 37 anys els mateixos. Però mai ha passat en aquests altres 7 anys el que ha passat a València, a Madrid, en aquests anys que han governat vostès. Jo soc un regidor de Terrassa, a mi em paguen els ciutadans de Terrassa com a regidor i em preocupo de Terrassa. Estem fora de temps, gràcies per acompanyar-nos. Recordar que avui no ha sigut possible la presència aquí de la senyora Maria Sirvent de la CUP. Esperem tenir-la en els propers programes. Gràcies a tots vostès per acompanyar-nos i pel to distès, pedagògic i entenedor que han utilitzat per tractar els dos temes que els hem plantejat. Gràcies, fins a una altra ocasió. I a vostès també, els agraïm moltíssim la seva atenció. Fins a una altra.